evolucionant, això és innegable, i va arribar un moment en el qual, per muntar un pessebre, calia demanar un permís al municipi. Jo vaig fer-ho de seguida, perquè m'agrada complir. I al mitjà novembre ja havia cursat la sol·licitud. A primers de desembre se'm va presentar un inspector. Era un jove amable, molt ben educat. Bon dia. Vinc per la qüestió del pessebre. Però si encara no l'he començat. Precisament es tracta d'això, de prendre-se un temps. Perquè un cop armada l'escenografia, les correccions imposades per la normativa legal suposen més molèsties. Si m'ho permet, donaré una ullada. On pensa muntar? Que no pensa instal·lar-hi llums? Esclar que sí. Doncs en aquesta paret no hi ha cap endoll. No, els tinc a la paret oposada. I com s'ho farà? Home, tinc sortides amb extensions múltiples. Que no he llegit l'oposició que li va enviar a l'Ajuntament? Tot no, francament. Soc pessebrista vell i moltes coses ja me les sé. Pensi que en 68 vaig guanyar un tercer premi. Ha plogut molt des d'aleshores, amic meu, i hem tingut doloroses experiències. Les extensions, en aquest cas, són rigorosament prohibides. En dies de concentració familiar amb tràfecs de personal, és molt fàcil trepitjar fils que van per terra. Les conseqüències poden ser greus. L'any passat van tenir 5 incendis per aquesta causa sense comptar, i jo crec que cal comptar-les 2 electrocutacions fatals. I jo què vol que hi faci? Té 2 solucions, la més fàcil és canviar de paret. No, miri, en aquell pany de paret la calefacció funciona estupendament bé i en aquesta que destina al pessebre és un desastre. Deu haver interferències, o què sé jo, però la pantalla s'omple de ratlles i de tremolors. Pensi que unes dades com aquestes no ens podem pas quedar sense televisor. Doncs haurà d'instal·lar una instal·lació adequada i en l'opuscle que hem enviat hi posen les úniques empreses autoritzades per fer-ho. Jo no tinc cap culpa, em limito a complir i en el fons el meu desig és evitar-li possibles complicacions. Dispensi, no el volia molestar. Bé, no té importància. I ara anem per un altre problema. És dels qui posa riu vostè? Esclar que sí, em sembla un element essencial. I d'on treu l'aigua? El ben petit, una peça que hi ha al costat d'aquí mateix. Connecto un tub de goma a l'aixeta del lavabo. Ui, no. És una pena que no hagi llegit l'opuscle que li va enviar a l'Ajuntament. Cal una canonada 8A, segons les normes DIN, connectada amb una presa d'aigua general. On la té vostè? El cel obert. Doncs allí l'ha de treure, si no vol tenir disgustos. Que també hi ha hagut desgràcies amb l'aigua del pessebre? Hi ha hagut vessaments, mulladers i reclamacions irrades de veïns de sota, amb els decaps jurídics que marquen l'existència. Ja hem acabat, ho veu? Si em vol firmar aquest volant, és una simple comprovació de la meva visita i no el molestaré més. I si canvio d'idea i no faig pessebre, no passarà res? No, i ara? En aquest cas valia més no haver cursat la sol·licitud, perquè hi ha més feina per aturar els papers que no pas per deixar-los que facin el seu curs. Passat festes vindrà a veure un altre inspector. Ha pagat el seu permís? Tot no, francament. Em donaven 15 dies de termini i em vaig distreure una mica. Pensava anar-hi demà de bon matí. Pagui. Li cobraran un recàrrec per retard, però no és res de l'altre món. En el mateix departament, demani una anul·lació del permís sol·licitat. Ompli'l i presenti'l de seguida. Quan vingui l'altre inspector, ensenyi-li i tot solucionat. A la compta va llarga li tornaran els diners. Animis, home, animis. Si tot fos com això... Bon Nadal i bones festes. Igualment.